Salt, província de Girona, comarca Gironès, població 32.138 habitants. Destacat, Salt és, amb uns 30.000 habitants, un dels municipis més importants del Gironès. Molt vinculat a la capital, atès que forma part de la seva àrea urbana, Salt, però, manté un perfil propi. Es tracta d'una població amb molts atractius per als visitants, una important oferta cultural i d'oci encapçalada pel seu famós teatre, un ampli ventall de fires i festes, un lloc ideal per fer compres, un entorn natural privilegiat al voltant del riu Ter, on es poden practicar nombroses activitats esportives, i un patrimoni històric industrial destacable i molt ben conservat. Imprescindibles, la privilegiada situació geogràfica de Salt, a tocar de les hortes i de les deveses de Salt. Amb el segell de personalitat que li dona el riu Ter, ofereix la possibilitat de fer activitat física en contacte directe amb la natura, aprofitant també els allotjaments turístics del municipi. Anar a veure un espectacle al prestigiós Teatre de Salt, Festa Major durant la tercera i quarta setmana de juliol, Sant Jaume 25 de juliol.